Primer de tot, donar les gràcies a la gent perquè m'anava animant molt. La veritat que s'agraeix tot, molt. La primera pujada era molt dura, molt dura. Moltes gràcies a l'organització perquè crec que el circuit aquest és brutal, és guapíssim. He disfrutat moltíssim a la bici, la natació la veritat és que també he sortit bé. I bueno, córrer a casa sempre és un gran plaer, així que moltíssimes gràcies a l'organització i a tothom.